biblioteques, doncs us ho expliquem de seguida i mirarem de no fer-nos gaire pesats. Fins a 3 biblioteques. Fins a 3 biblioteques? Què dius ara? De debò? Jo només recordo la Joaquim Folguera. I la de l'Ateneu Unió, i la de la cooperativa de consum. I no oblidem que la pròpia escola tenia la seva pròpia secció de llibres, que eren bàsicament sales de lectura. Però només eren pels seus socis. De fet, sí, podríem dir que no va ser fins als anys 30 que va néixer aquesta biblioteca. Popularment es va començar a parlar de Biblioteca de la Colònia quan es va inaugurar el 30 de juliol del 1933, posant-li el nom de l'il·lustre poeta Joaquim Folguera, mort molt prematurament, fill del primer sotsdirector de la fàbrica. És cert, la família Folguera va fer donació de la col·lecció privada del seu fill poeta a la parròquia. I amb l'esclat de la Guerra Civil posarà fi a tot aquell impuls inicial. De fet, a partir dels anys 50 i fins als anys 70, la Biblioteca Joaquim Folguera va tornar a funcionar sota l'empara de la parròquia. Sí, va tornar a funcionar, però amb una minuciosa censura política i religiosa de l'època. Censura! Sí, noia, sí, censura. I fins i tot l'any 1973 va ser clausurada per ordre governativa. Clausurada? Com pot ser? Però tenia entès que es va tornar a obrir l'any 1975, 2 anys encara. Doncs sí, el 25 d'octubre de 1975 va tornar a ser inaugurada la biblioteca, formant part de la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona. I en aquest acte va venir el president llavors de la Diputació, Joan Antoni Samaran, i un dels amos de la fàbrica, que era Eusebi, Bertran i Mata. La biblioteca ha esdevingut durant molts anys un punt de referència cultural i associatiu per als veïns de la colònia, però també per als de Santa Coloma de Cervelló. Què penses? Encara estic pensant en aquella ordre governativa. Sí, estimat públic, l'any 1973 la biblioteca va ser clausurada per ordre governativa, com a càstig per haver-s'hi fet reunions dels veïns preocupats pel tancament de la fàbrica. No es tornaria a obrir fins al cap de 2 anys, 2 anys més tard, el 1975, com a biblioteca de la Diputació de Barcelona. Fa justament 50 anys del tancament de la fàbrica i enguany volem llegir-vos un auca que n'explica aquell tancament. Presteu atenció. Aquesta és l'auca joiosa d'una colònia